podcast. A veure, primer de tot se'm sent per darrere, em sentiu bé? No estic molt acostumat a fer xerrades a l'institut, així que si teniu qualsevol dubte o qualsevol pregunta, m'ho pregunteu. Pau ja m'ha explicat un poc més o menys el que havíeu estudiat. Jo el que vaig a fer és un poc explicar-vos el meu llibre. Este llibre és part de la tesi que ha dit Pau. La tesi és molt més gran i, evidentment, per a poder publicar has de retallar i has de fer un poquet més accessible al públic en general. Amb aquests llibres amb el que vaig guanyar el premi i bé, jo vaig a fer-vos una explicacioneta. També vaig a explicar-vos un poc com se fa una investigació històrica, que crec que és una cosa que s'ha de saber, entre altres coses, perquè sabent com s'investiga la història també se pot entendre millor i se pot analitzar amb altres ulls els treballs d'història que estan aprenent, perquè al final l'objectiu és que cadascú de vosaltres vos pugueu fer la vostra pròpia visió dels fenòmens històrics i d'alguna manera buscar la vostra veritat, que és un poc el que cada historiador intentem fer. Bé, el meu treball, la meva investigació és sobre la instauració del règim franquista al País Valencià. Jo soc de València i la meva família és de Castelló i per tant m'he centrat sobretot en el nord del País Valencià, però és cert que així al sud també hi ha molts treballs i diguem que el tema es coneix bastant bé. Per tant, vull dir que hi ha bibliografia i hi ha estudis accessibles a tots, si us interessa, per a poder accedir un poquet més i conèixer un poquet més de prop el franquisme. Últimament, quan sentiu a parlar del franquisme, a banda del que podeu estudiar a l'institut, normalment és en relació a la memòria històrica. Suposo que és un concepte que més o menys tot n'haureu sentit a parlar. El tema de les fosses comunes, els camps de concentració, que en Alacant hi havia uns quants bastants importants. Segurament que això us pot sonar amb més facilitat, perquè és un terme que està, per dir-ho d'alguna manera, bastant de moda. De fet, fa poc fins i tot es va aprovar una llei de la memòria històrica que es deia que pretenia d'alguna manera reivindicar aquelles persones que van ser víctima del règim franquista. Una de les característiques del règim franquista, els que heu pogut començar a tractar-lo, és precisament que era un règim repressiu. Repressiu vol dir que per a imposar-se, per a mantenir l'ordre, havia d'actuar violentament contra una part de la població. Havia d'actuar violentament i d'una manera bastant generalitzada. Diguem que d'alguna manera tots els estats tenen policies i tenen exèrcits i, per exemple, ara recentment, en la primavera valenciana, no sé si vau veure les imatges de com la policia carregava contra estudiants. Diguem que això és una de les funcions o una de les característiques dels estats que tenen cossos de policia per a controlar la societat i que no es puga subvertir l'ordre, però en el cas del franquisme això era molt més exagerat. En el cas del franquisme diguem que això era molt més generalitzat, era una de les característiques que definiria el règim franquista, l'ús de la violència entre una part de la població. Bé, la violència de per si no es feia gratuïtament, sinó que tenia uns objectius, es feia amb alguna finalitat. En el cas de la primavera valenciana, evidentment, els estudiants estaven tallant els carrers, un dels objectius de la policia era evitar que els carrers se tallaren per a que els cotxes pogueren circular normalment i així que la vida econòmica de la ciutat no s'alterara. En el cas del franquisme, evidentment, era molt més complex. La repressió es feia en contra, sobretot, d'una gent que políticament s'havien organitzat per a
canviar la societat, d'alguna manera. Són les persones que durant la Segona República havien estat militant en sindicats o en partits polítics que aspiraven a una societat més igualitària, més justa. Això atemptava d'alguna manera contra una part de la societat que per aconseguir que la societat fos més justa havien de cedir part de les seves propietats. Si uns pocs controlaven molta riquesa i el que es volia era redistribuir aquesta riquesa, doncs aquesta riquesa s'havia de llevar a les famílies, a les persones que la posseïen. Per tant, això, molt resumidament, és el que porta a la Guerra Civil. La Guerra Civil enfronta a dos bàndols que tenen uns models de societat diferents. Un, que d'alguna manera seria la societat que havíem heretat de segles anteriors, que era una societat molt desigual, i uns altres que volien una societat diferent i que durant la Segona República Espanyola ja van començar a introduir canvis. Tot això, evidentment, augmenta la tensió social i porta a la Guerra Civil. En la Guerra Civil hi ha un guanyador, hi ha un vencedor i hi ha un perdedor. Així, diguem, és on comença la meva investigació, en el moment que un bàndol s'imposa sobre l'altre. Com sabeu, el País Valencià, durant la Guerra Civil i durant la Segona República, diguem que estava del costat dels republicans, el Front Popular, és a dir, del costat a grans trets de la gent que volia canviar la societat. No vol dir que així tota la societat tinguera aquest objectiu, sinó que així majoritàriament la població compartia aquest objectiu. Per tant, durant la Guerra Civil, el País Valencià, com altres territoris de l'Estat, lluiten a favor de la República i en contra de l'exèrcit franquista. Esperem a que entren. Bé, continuem. Reprenent el fil, en el final de la Guerra Civil, com sabeu o haureu pogut estudiar o tractar un poc, la Guerra Civil és un enfrontament bastant desigual entre els republicans, els que defensaven la legalitat republicana, i els franquistes, que eren els militars que s'havien sublevat i que s'havien ajuntat amb un conjunt d'organitzacions polítiques de la dreta per a defensar els altres valors. Els franquistes van comptar amb un suport estranger molt destacable, sobretot en armament, en avions, en tancs i fins i tot en unitats militars, en soldats, mentre que l'exèrcit de la República només que va comptar amb ajuda, en aquest cas només d'armament, de la Unió Soviètica. Va ser a grans trets un enfrontament desigual i el resultat és que a partir pràcticament del 38, sabeu que la Guerra Civil comença en el 36, a partir de principis del 38, més o menys ja la guerra estava decantada. Ja estava bastant clar que hi havia un bàndol que era el que tenia totes les de guanyar i un altre que estava en retirada constant i que s'abocava a la desfeta. És a partir del 38 que es comença a ocupar el País Valencià. El País Valencià s'ocupa en dues fases. Una primera fase en l'abril del 38, primavera-estiu del 38, que és quan l'exèrcit franquista inicia una ofensiva amb l'objectiu d'arribar a la Mediterrània. El territori republicà, diguem que una de les virtuts que tenia és que per la costa mediterrània tenia un eix de comunicació molt important i a més era una zona de producció agrícola i industrial fonamental, segurament la més important de tot l'estat. Per tant, el front republicà, el bàndol republicà,
gaudia en aquest aspecte d'uns certs avantatges que eren un objectiu militar del franquisme. L'exèrcit franquista arriba fins a la Mediterrània i talla el territori republicà en dos. A un costat queda el Principat de Catalunya i al sud queda el País Valencià, Múrcia i una part d'Andalusia gran fins a Extremadura, una part de Castella, és a dir, queda el territori dividit en dos, de manera que, per exemple, les provisions que arribaven fins ara en tren des de França no podien passar de l'Ebre i ja la resta del territori quedava desproveït. Per tant, això era un objectiu militar fonamental i diguem que és la primera victòria dels franquistes en sòl valencià. Arriben a la Mediterrània en abril del 38 i a partir d'ahir ells comencen una ocupació cap al sud, pensant-se que anirien ocupant el territori molt ràpidament fins a arribar a Alacant. Però la realitat és que l'avanç cap al sud els costa molt més que l'avanç que havien fet per terrenys muntanyosos de l'interior. Perquè en el que és el territori pla, la superioritat militar que tenia l'exèrcit franquista no és tan decisiva com ho era en altres terrenys i en canvi en el terreny pla la lluita home a home permet que les forces s'igualen bastant. Per tant, l'avanç del franquisme, de les tropes franquistes per el País Valencià és molt lent. A banda d'això, en l'any 38 també comença una de les grans batalles de la Guerra Civil, que potser vos sona, que és la Batalla de l'Ebre. La Batalla de l'Ebre és un intent des del Principat de Catalunya de tornar a ajuntar els dos territoris que havien quedat separats en zona republicana. És una ofensiva molt gran, amb milers de soldats que durant la nit creuen l'Ebre i avancen uns quants quilòmetres en direcció cap al sud. I, per tant, davant l'amenaça, l'exèrcit franquista el que ha de fer és desviar els soldats que en principi estaven ocupant el País Valencià per a combatre els soldats republicans que venien des del nord. Per tant, diguem que en agost del 38 el front s'atura en el País Valencià a l'altura de Nules, que és la província de Castelló, pràcticament tocant València. I des del 38 fins al 39 el front ja no avança en el País Valencià. En el 39, de fet, la guerra ja està pràcticament perduda, l'exèrcit franquista, en gener del 39 ja comença l'ocupació del Principat de Catalunya. El Principat de Catalunya era on hi havia les principals indústries armamentístiques que eren fonamentals per a poder realitzar la guerra i a banda en una zona molt poblada que també que eren la que podia bastir de soldats a l'exèrcit. Per tant, quan cau el Principat de Catalunya, la guerra ja està pràcticament perduda, pràcticament no del tot perduda. Aleshores, què passa? Que el front que hi havia en Nules és un front que desapareix. Els exèrcits franquistes comencen a ocupar el territori sense resistència. El que hi ha és en aquest moment hi ha un episodi bastant conegut, sobretot perquè així us toca bastant de prop, que és a mesura que els soldats franquistes comencen a avançar sobre el territori, els soldats republicans comencen a retrocedir i es van concentrant en primer lloc en les grans ciutats i després de les grans ciutats en direcció als ports, amb la idea que en els diferents ports del País Valencià puguen arribar vaixells per a evacuar els soldats republicans, els dirigents polítics, etc. Tot el que quedava encara de l'estat republicà. Per tant, hi ha una mena de pacte entre els dos bàndols per a que en aquest procés d'avançament de tropes alhora que les altres s'estan retirant no hi hagi enfrontaments i no hi hagi més morts. Tot això ens porta fins a l'arribada de, no sé si eren 4.000 republicans al port d'Alacant
que fins i tot un cop acabada formalment la Guerra Civil continuen armats en el port d'Alacant, sense estar sota la tutela de l'exèrcit franquista. Hi ha un moment un poc de caos, aquells esperen que arriben vaixells per evacuar-los, els vaixells no arriben i finalment tots aquells republicans són tancats en diferents camps de concentració, el d'Albàtera, els Armelers, camps que van ser dels més importants de tota la postguerra perquè van acollir milers i milers de republicans. Bé, a partir d'ací, diguem que ja comença formalment la instauració del règim franquista. El règim franquista, el primer que cal dir és que hi ha un debat molt gran sobre quin tipus de règim és. És evident que no era una democràcia perquè no hi havia eleccions, o com a mínim no hi havia eleccions com les que hi ha ara. Més endavant sí que hi hagueren un altre tipus d'eleccions. I és evident que era una dictadura, hi havia un personatge que era el general Franco, que d'alguna manera tenia el poder absolut, era el caudillo, que és el que manava, el que tenia la màxima autoritat sobre tot l'Estat. Fins ahir, més o menys, tots els historiadors estem d'acord, però a partir d'ahir poden haver moltes interpretacions. Hi ha historiadors, com és el meu cas, que consideren que aquest règim no només era una dictadura militar, sinó que era una dictadura feixista. El feixisme pot ser la que heu tractat ja parlant dels casos d'Itàlia o de l'Alemanya de Hitler. Al final de l'Alemanya de Hitler més o menys tots sabem alguna cosa, més no per les pel·lícules. I això era un règim feixista, tenia unes característiques determinades que molts historiadors, per exemple, no han volgut veure en el règim franquista a l'estat espanyol. O, en alguns casos, fins i tot que els historiadors han considerat que es donaven, que aquestes característiques que feien que el règim fora feixista es donaven al principi i no al final. Bé, jo sobre això no entre més, però és important que sapigueu entre altres coses que la visió que jo us estic donant no és l'única visió que hi ha sobre el període i sobre el franquisme, sinó que jo us estic donant la visió que jo crec que és la més correcta, però que no coincideix amb la totalitat dels historiadors. En tot cas, per a mi és un règim feixista. I què és el que jo entenc per un règim feixista? Bàsicament que el règim tenia un objectiu determinat molt clar, que era reinstaurar un poder polític, un poder econòmic, restaurar-lo de nou sobre una societat en la qual s'havia vist amenaçat. És a dir, que si fins ara hi ha hagut un ordre social, com ja hem dit abans, que era un ordre social amb una gran desigualtat, amb un sector de la població que controlava gran part de la riquesa del país i una altra part de la població, la majoritària, que eren treballadors, jornalers i que tenien escassos recursos, el franquisme, d'alguna manera, el que vol és reinstaurar aquest model social. Reinstaurar-lo perquè durant la Guerra Civil i durant la Segona República s'havia vist amenaçat. És a dir, els obrers organitzats havien aconseguit, amb les seues lluites i reivindicacions, una jornada laboral més curta. S'havia aconseguit, per exemple, fomentar una escola laica i li havien tret poder a les escoles religioses que d'alguna manera havien sigut també una eina de les classes dominants per a controlar a la població. Bé, moltes coses com aquestes eren les que a aquestes classes dominants els feia por perdre, i amb el franquisme el que fan és assegurar-se aquest control, aquests
Eixe control dels mitjans de producció, eixe control de l'educació, eixe control dels diferents aspectes que formen l'Estat. Per tant, per a mi la definició del feixisme d'alguna manera seria eixa, no? És a dir, un règim que el que pretén és anul·lar les reivindicacions socials per a aconseguir una societat més justa, no? I aquesta és un poc la funció que jo entenc que té el franquisme. Com ho fa? Bàsicament retornant al sistema que hi havia abans de la Guerra Civil i sobretot abans de la Segona República. Per exemple, en diferents institucions polítiques com els ajuntaments o les diputacions, durant la Segona República s'havia aconseguit que representants dels partits d'esquerres, dels moviments obrers, pogueren tindre accés a una certa capacitat política. Podien ser regidors, podien ser alcaldes, podien ser membres de la Diputació. Amb el franquisme tot això s'acaba. En el franquisme, aquestes institucions són nomenades a dit o bé per el governador civil o bé directament des de Madrid. I en aquestes institucions a qui posen són a membres de les classes benestants valencianes. No posen a qualsevol que se troben per molt d'acord que sigui amb el franquisme, sinó que posen a persones que siguin representatives d'aquestes classes dominants. En el cas del País Valencià, per exemple, tenim els grans banquers, els grans terratinents, industrials no n'hi havia tants, però també n'hi havia, i aquests són els que acaben ocupant els càrrecs en les diferents institucions polítiques. D'altra banda, es crea una institució nova, que possiblement n'hagueu sentit a parlar. De fet, algunes de les seues successores encara continuen existint, que és la falange espanyola tradicionalista i de les Fonts, el que s'anomenava el Partit Únic. El Partit Únic, de fet, era una cosa que en aquells moments estava bastant estesa en Europa, en Alemanya, en Itàlia, com hem dit, però en altres llocs, tot i que de sentit completament diferent, com a mínim al meu entendre, com a la Unió Soviètica, també hi havia un Partit Únic. Per tant, el Partit Únic era un instrument que en aquell moment es va crear perquè feia una funció política i una funció social que consideraven necessària, que era la d'enquadrar a la població. Què vol dir enquadrar a la població? Vol dir, d'una banda, que no s'escapen de les normes de comportament que el franquisme ha fixat, unes normes de comportament que en aquest cas eren fortament condicionades per la moral catòlica. L'Església és una de les grans guanyadores de la Guerra Civil, però al mateix temps és un instrument per a intentar crear població addicta al règim. És a dir, que tots aquells que en un principi podien estar desacord amb el franquisme o que hagueren pogut estar d'acord amb altres plantejaments socials acabaren assumint el discurs i la ideologia que estava imposant el franquisme. El Partit Únic, diguem que se fa ajuntant diferents organitzacions de dretes que ja existien abans de la Guerra Civil. Al País Valencià, no sé si vos sonarà, perquè moltes vegades això, preguntant als pares i a les famílies, poden eixir molta informació d'aquest tipus. Per exemple, al País Valencià hi havia molta tradició, hi havia una organització de dretes que eren els carlistes. Els carlistes o tradicionalistes eren una facció de la dreta que estava molt estesa al País Valencià. Per resumir-ho d'alguna manera, ells consideraven que el rei no era l'hereu legítim, sinó que hi havia un altre hereu legítim que és el que havia de ser el rei, autèntic del Regne d'Espanya. Aquesta era una facció, per exemple, que al País Valencià tenia molta força. Després hi havia altres organitzacions de dretes,
la dreta regional, que podria ser una dreta més burgesa, més de ciutat, però que també tenia la capacitat de mobilitzar un sector de la població més gran. En definitiva, la dreta al País Valencià, abans de la Guerra Civil, havia estat dividida en diferents faccions. I aquestes diferents faccions s'unifiquen en un partit únic amb la idea de que compartisquen una única ideologia i un únic objectiu. La realitat, però, és que quan acaba la Guerra Civil, cadascuna d'aquestes faccions intenta defensar els seus propis interessos. Els carlistes intenten que els que formaven part del seu grup ocuparen el màxim nombre de llocs de poder, els de la dreta regional el mateix, i després així el mateix passava en altres faccions. Tot això us ho explico perquè això ens porta a una de les característiques del franquisme que segurament després provoquen més confusió a l'hora d'entendre i comprendre el règim. El franquisme, en els 40 anys que va durar, va canviar molt de dirigents i fins i tot de polítiques. Això ha fet que, com ja he dit abans, s'hagi interpretat el règim de maneres molt diferents en funció dels que estaven manant en cada moment. Així, en un moment, per exemple, el sector més proper als alemanys, fins a la Segona Guerra Mundial, hi havia un sector, diguem, dins del Partit Únic, que era filonazi i que, de fet, volia que el general Franco entrara en la Segona Guerra Mundial i volia que el Partit Únic adquirira cada vegada més poder. Això era un sector dins del franquisme que durant uns quants anys va ocupar el poder, fins al 45 aproximadament. Després del 45 fins al 52 és una altra facció la que agafa el poder, impulsa unes polítiques econòmiques de vegades diferents i així successivament fins a finals del règim. Això ens ha portat a veure una evolució en el franquisme que també ha generat interpretacions de vegades contradictòries. De fet, una de les teories més esteses és que el franquisme d'alguna manera era una dicta blanda. No sé si aquest terme l'heu sentit, no? Era una dictadura, però com que tampoc era tan repressiva ni tan violenta, en el fons era una dicta blanda, era una dictadura tobeta. Això és una de les lectures que s'ha fet del franquisme en base a aquesta evolució que va haver dels diferents grups que van controlar el règim en diferents moments. Ara bé, i així va un poquet més enllaçat amb la meva investigació, quan estudiem qualsevol règim, el que ens interessa no és tant veure els grans esdeveniments que estan succeint a Madrid o que estan succeint a Barcelona, els acords internacionals, el context internacional, les grans macropolítiques econòmiques. Tot això és necessari per a comprendre el règim, però al mateix temps és fonamental fer un estudi de la història local. Jo, com he dit, m'he centrat sobretot en això, en estudiar els casos locals o la implantació del franquisme a escala local, poble per poble, o fins i tot a nivell de la província. Quan anem poble per poble o en la mateixa província, el que fem o el que podem